Benvinguts emprenedors, emprenedores. En aquest vídeo aprendrem a registrar proveïdors. El proveïdor és aquella persona o empresa que subministra o proporciona directament béns i serveis a la nostra empresa. Disposar d'un registre de proveïdors facilita la gestió i permet identificar la procedència dels actius que disposem. Comencem! Per enregistrar un nou proveïdor, pulsem el botó Proveïdors i Nou proveïdor. Omplim tots els camps. Introduïm el nom, CIF, l'adreça, el número i seleccionem el municipi. Automàticament s'introdueix el codi postal, la província i el país. Pulsem el botó. El proveïdor ja ha sigut enregistrat. Ara podem continuar omplint la resta de camps, com el telèfon, persona de contacte, correu electrònic i pàgina web. Per finalitzar, podem fer alguna referència a les observacions. I guardem. Ràpid i senzill. En pocs minuts tindràs enregistrats els teus proveïdors. Visita el web de FactoCAD i prova l'aplicació sense cap cost.